El Dia Internacional d'Àfrica coincideix en el 438 dia de pandèmia i ens ha de fer reflexionar sobre la realitat d'aquest continent que abraça tanta diversitat de races, tanta diversitat social, cultural, de la biosfera, que s'extén a partir de pocs quilòmetres al sud d'Andalusia. Un continent que ha patit l'espoli obstinat de l'Europa rica i que s'hi veu col·lapsat per la manca de respostes d'aquells països que el van colonitzar durant massa temps fins deixar-lo a mercè de governs sàtrapes, d'administracions que cavalquen pel fil de la corrupció endèmica. Aquest Dia Internacional d'Àfrica ens ha de convidar a cercar solucions en origen, perquè puguem acabar amb els corrents migratoris que provoca la pobresa, la guerra i els conflictes tribals que encara s'hi donen en tot el continent, almenys en gran part, en una grandíssima part del continent.